Amb l'arribada de la primavera, moltes persones comencen a notar els efectes de les al·lèrgies estacionals, especialment les provocades pel pol·len. Estornuts, picor als ulls, congestió nasal... Són símptomes que cada any afecten milions de persones i que poden arribar a alterar la seva qualitat de vida. Per entendre millor aquest fenomen i saber com podem prevenir i tractar les al·lèrgies respiratòries, avui parlem amb la doctora Laia Ferrer, cap del Servei d'Al·lergologia del TAIA. Ens explicarà quins són els principals desencadenants, com es poden gestionar els símptomes i quines novetats hi ha en el tractament de les al·lèrgies estacionals. Benvinguda, senyora Ferrer, i gràcies per acompanyar-nos. Hola, bon dia. Per què cada vegada hi ha més persones afectades per les al·lèrgies estacionals? Bueno, és un problema que depèn de diversos factors. Sobretot el fet de que estigui canviant el clima, que s'allarguin les estacions com la primavera, que faci més calor, que plogui menys, això influeix a que els períodes de pol·linització de moltes plantes s'allarguin i el que abans era un fet més estacional de poques setmanes de durada, cada vegada s'està convertint en un problema més perenne. Després també el fet de que cada vegada hi ha més partícules de CO2 a l'aire pel tema de la contaminació ambiental també agreuja el problema perquè fa que molts d'aquests pol·lens cada vegada siguin més agressius i, per tant, persones que abans potser no eren al·lèrgiques, progressivament s'hi van tornant. Com podem diferenciar una al·lèrgia primaveral d'un refredat o una altra afecció respiratòria? A vegades no és fàcil perquè hi ha molts símptomes que són compartits. Com bé has dit a la introducció, el més característic d'una al·lèrgia és una picor del nas, d'ulls, els estornuts. La mucositat és sempre clareta, no és verdosa o grogosa com pot ser amb un refredat. No va amb febre generalment. Pot haver certa dificultat per respirar a nivell nasal, però normalment amb un constipat és molt més intens. I s'ha de vigilar perquè moltes vegades també s'associa amb afectació d'asma, ofec, xiulets al pit, dificultat per respirar a nivell del pulmó. Amb una al·lèrgia nosaltres ho podem sospitar quan és molt recurrent, que un constipat normalment en 7-10 dies ja està, però una al·lèrgia es va repetint, millores, tornes a empitjorar, any rere any vas tenir els mateixos símptomes en els mateixos períodes. Aleshores, l'estacionalitat també ens pot ajudar molt al diagnòstic. Quins són els principals símptomes o els més habituals de l'al·lèrgia al pol·len? Els més habituals són la rinoconjuntivitis, que diem, que és sobretot la picor ocular, picor nasal, fer estornuts molt seguits, 10-12 estornuts seguits, i la mucositat en forma d'aigüeta. Després, si a més tens asma, també pots fer episodis d'ofec i xiulets al pit. O, per exemple, dificultat per fer exercici físic a la primavera, gent jove que potser només té una mica de picor d'ulls, però després se'n va a fer un partit de futbol o va en bicicleta i aleshores fa una crisi d'asma. Aquests són els símptomes més habituals. N'hi ha d'altres, però aquests serien com els més clàssics. Quan és recomanable fer-se proves d'al·lèrgia? I com es utilitzen aquestes proves? Les proves les aconsellem sempre i quan els símptomes afectin a la qualitat de vida. Hi ha molta gent que té picor de nas, d'ulls o certes molèsties, però no és necessari que tothom s'estudi quan té aquests símptomes, sinó quan és alguna cosa persistent que t'obliga a medicar-te molt o que t'afecta molt la qualitat de vida perquè et dificulta treballar o estudiar o dormir, aleshores sí que és interessant que el teu metge et derivi per estudi amb un al·lergòleg. I després nosaltres el que fem, un cop han arribat, és sobretot una bona història clínica per veure si corroborar que aquests símptomes són suggestius d'al·lèrgia i si ho són, la prova que fem més habitualment és el que diem un prick test, que és una prova a la pell, amb unes punxades superficials per veure si es detecta al·lèrgia a algun pol·len o a la pols o als epitelis d'animals, el que és més habitual. Després es pot estudiar amb molta més profunditat si és necessari per posar algun tractament més individualitzat, però el bàsic seria això. Podem prendre mesures per reduir l'exposició al pol·len i minimitzar, per tant, els símptomes? Sí, sabem que cada any, més o menys per aquest període, estem malament, doncs podem limitar les sortides a l'aire lliure. Per exemple, els dies de vent com avui és molt mal dia perquè
Les espores de pol·len es desplacen molts més quilòmetres i ens afectaran més sobretot als ulls i segurament és un dia dolent. Llavors, limitar aquest tipus de sortides o exercici físic a l'aire lliure quan hi ha molta pol·linització i fa molts dies que no ha plogut. Després, a nivell de cotxe, portar l'aire condicionat i les finestretes pujades pel mateix motiu, perquè no entri dintre, i protegir-nos amb ulleres de sol o fins i tot en períodes que veiem que el terrat està molt groc, que hi ha molt pol·len, que fa molts dies que no plou, fins i tot portar una mascareta al carrer per evitar la inhalació d'aquestes partícules. Perfecte. Ha parlat vostè de la immunoteràpia. És una solució viable per tothom? Per tothom no. S'ha de fer un estudi en funció dels símptomes que té el pacient i la intensitat, com he comentat abans, i després, depenent del tipus d'al·lèrgia i del perfil que tingui cada pacient. Per això és molt important que una immunoteràpia la pauti sempre un al·lergòleg, perquè depèn dels casos, fins i tot pot ser contraproduent. Llavors s'ha de seleccionar molt bé les persones que es poden beneficiar d'aquest tractament. I si la indicació és correcta, l'eficàcia és bona i els pacients milloren molt la qualitat de vida. Doncs, senyora doctora Ferrer, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui a Cara a la Nació. Molt bé, gràcies a vosaltres.